Doncs ja ho sabeu que no fa gaire va passar per aquí el president de l'ADO Tarragona i nosaltres teníem ganes de seguir coneixent tot el que amagaria, tot el que podríem descobrir d'aquesta festa del vi. És per això que avui amb nosaltres tenim a l'Oriol Pérez de Toleda. Benvingut, Oriol. Ell és elaborador, però a més és responsable de comunicació de la denominació d'origen Tarragona. Benvingut. Oriol, una mica al començament és, això ho coneixien com a Fira del Vi, i ara tenim pràcticament un festival. És un festival. Volem que sigui un festival. Encara és un proto-festival. Hem omplert un calendari d'actes, no? Però sobretot el que hem intentat és traslladar tot allò que fem cada dia, tot allò que sentim que fem cada dia en un concentrat a la ciutat durant uns dies. Què passa? Que nosaltres rebem molts turistes del vi, normalment, i les ampolles les portem a l'altra punta del món, no? I els missatges de Tarragona, els missatges vínics de Tarragona viatgen a Amèrica, viatgen a Àsia, viatgen a tota Europa, i clar, pensàvem que havíem d'oferir això en un paquet a la ciutat de Tarragona. Hi ha moltíssimes coses dins una ampolla de vi. Una fira és un esdeveniment comercial, entretingut, que guardem pel dissabte 4 de juny a la tarda a la plaça Corsini, però hi posem moltes més coses. És un còctel que hi ha cultura, que hi ha turisme, que hi ha gastronomia, que hi ha enologia, que hi ha moltes peces que les posem aquí a circular, que hi ha esdeveniments familiars. És tots els missatges que nosaltres tenim guardats al territori, a la vinya, als cellers, portats a Tarragona. Clar, segurament són moltes coses que ja hi eren, perquè al final l'enoturisme ja formava part del territori, l'enocultura, l'enogastronomia, però potser calia explicar-ho millor a casa nostra. Clar, això normalment existeix, està com dispers, i el que fem és concentrar-ho, no? Fer tastos específics perquè es puguin conèixer els vins editats d'una determinada manera, no? És a dir, és un tast, fem un tast gastronòmic el dia 2 de juny en un sopar al restaurant AQ que hem preparat conjuntament amb ells, és a dir, hem tastat els vins, hem analitzat com són aquests vins i cada vi, en un sopar que hi haurà 10 vins, hi haurà 10 plats, un plat per cada vi, són 10 vins de 10 anyades diferents i de 10 cellers diferents. És a dir, és una panoràmica geogràfica que ensenya com són els vins de Tarragona. I temporal, no? Temporal, que ensenya com és espaciotemporal, no? Que ensenya com és la complexitat en l'evolució d'aquests vins amb els anys. Tenim vins des del 2012, des de l'anyada 2012, fins a l'anyada 2021. Comencem pel 21, acabem pel 12. És un exemple, no? Un exemple d'un tast que posiciona Tarragona, que els tarragonins poden conèixer el catàleg vitivinícola del seu territori d'una forma gastronòmica de molt alt nivell. En tenim un altre de gastronòmic, que és molt important, que és un tast de vins de licor, dels clàssics Tarragona, els vins rancis. Per què? Perquè això és el naixement de la denominació d'origen Tarragona, als anys 40. Ja als anys 30 es va intentar, les interrupcions de la guerra van fer que es posposés, però als anys 40 es va posar en marxa l'ADO Tarragona precisament per protegir el caràcter d'aquests vins, que són molt específics, vins semblants als Porto, semblants als Jerez, que han viatjat històricament a tot el món, tenen una marca pròpia i ara els hi fem un maridatge. O sigui, els anem a interpretar en un catàleg també, una edició especial que anirem repetint, però és una edició especial, la fem al Museu del Port el dissabte, aquest dissabte 21, a la tarda, i és una ocasió única per conèixer aquest estil de vi. I l'origen, no? També tenir sensació d'origen, no? Sensació d'origen, al port, on va néixer aquest producte,
precisament perquè era el port el que era la manera de comercialitzar-ho, no? És a dir, aquelles imatges que tenim històriques al Museu del Port i a tot arreu, de tot el moll de costa ple de botes de vi que viatjaven, doncs aquí va néixer una miqueta aquesta història, no? És a dir, per què aquests vins es fortificaven? Es fortificaven precisament perquè en el viatge es poguessin conservar. I això va generar un estil que és molt típic, amb les varietats d'aquí, un estil de vins molt afilats, amb molta longitud, amb molta acidesa, amb molta frescor, que té un maridatge que hem construït, i uns maridatges moderníssims, en aquest cas amb el restaurant El Terrat. Hem fet uns maridatges que són una novetat gastronòmica, no? O sigui, per posar, en aquest sentit, Tarragona al mapa dels esdeveniments gastronòmics, no? A través dels vins de licor. Però clar, tenim altres aspectes que posem sobre la taula, no? Temes molt més lúdics, com la ruta. Això precisament et volia preguntar, Oriol, perquè al final, això m'has dit, és el 21, és un punt superimportant, però tot això comença el dia 20, no? Comença el dia 20. D'una forma potser com més amena, no? Més lúdica o al final una mica lliure per la gent, no? Comença el dia 20 amb una ruta de vins. Nosaltres que tenim una ruta del vi que consisteix en una ruta enoturística, és a dir, els cellers estan oberts perquè la gent ens visiti, allí fem activitats, unes més gastronòmiques, altres més esportives, altres més lúdiques als cellers, més familiars. Això ho traslladem a Tarragona i les tasques de vi s'han apuntat. Fem una ruta de vins i els bars i tasques del centre de la ciutat han fet un platet per acompanyar aquests vins. És a dir, s'ha fet un maridatge i doncs cada establiment ha construït conjuntament amb nosaltres, amb les indicacions, havent tastat el vi, ha construït i per tant també anem a conèixer una miqueta. Això, doncs, un macabeu de la Ribera d'Ebre el anem a posar en una clotxa, per exemple, no? Què fa? Doncs, bueno, aquella sardina típica, és el menjar típic de l'Ebre amb un vi molt típic de l'Ebre, no? Doncs això és un exemple, no? La ruta de vins. És una forma lúdica d'anar a conèixer el territori, no? O sigui, d'alguna manera veiem els missatges del paisatge posats en un bar de Tarragona, no? I no només és l'únic, sinó que em deies, és que fins i tot hi ha propostes familiars. A vegades quan pensem en tot el món del vi ens n'oblidem d'aquest caire familiar i d'això, però és que a més, no? Tenim vocació d'esdeveniment familiar perquè tenim també moltes propostes a la ruta de vins que fem als cellers, fem propostes perquè les famílies puguin venir i llavors els nens puguin intervenir, no? El diumenge 22 de maig, al matí, a 11:15, fem un tast d'aromes, al Museu del Port també, perquè les famílies puguin venir i experimentar un fonoll, un romaní i un espígol i al final vegin que allò són precursors aromàtics del macabeu del Gaià. Mentre que l'Ometlla és precursora del macabeu de la Ribera d'Ebre, o la Garrofa i la Farigola de les Garnatxes i l'Ull de Llebre del Francolí, no? Sense tastar vi, tastant aromes, ens estem introduint una miqueta en el paisatge, que és el que el món del vi acaba traslladant. És a dir, quan els estrangers ens pregunten com són els nostres vins, al final els expliquem com són els nostres paisatges. I els paisatges són de tothom, no? Són de tothom que els trepitja. Hem repassat gastronomia, hem repassat turisme. També hi ha aquesta vessant molt cultural, cinema... Cinema tenim una col·laboració amb el Most Festival, el Museu de les Cultures del Vi, que està ubicat a Vilafranca, però que té un festival que també surt al territori, als territoris vitivinícoles. Hi ha una part que va al Priorat, al Montsant, i ara ve a Tarragona. Hi ha una part que ve a Tarragona amb voluntat de créixer, ve a través nostra, perquè som una miqueta els impulsors, no?, l'ADO, però ve a Tarragona un festival de cinema del món del vi, que té un caràcter documental, és a dir, més que d'entreteniment, sempre entreté el cinema, però més que d'entreteniment és un caràcter documental, en el que s'aprèn què és això del vi, no? I bé, fem una sessió de cinema a l'Antiga Audiència el divendres 3. Divendres 3 de juny. Sí, després del cinema hi ha un tas de bombolles al balcó o al passeig de les Palmeres. Bombolles perquè tenim
una sèrie de vins escumosos a Tarragona que tenen especificitat tarragonina, entre ells els ancestrals, que els hem emparat i que són escumosos de primera fermentació, molt típics aquí, molt divertits, i bé, doncs clar, és molt bonic obrir ancestrals al balcó del Mediterrani, fer petar les ampolles i bueno, fem un maridatge de coques de recapte del territori i bé, tenim cinema i bombolles el divendres al vespre. Déu-n'hi-do el plan. Escolta, anem una mica, això que dèiem, no? L'essència del que al final ha fet crear aquest festival, que és la Fira del Vi com a tal, que se celebrarà a la plaça Corsini. Hi haurà molts cellers, què es trobarà també la gent? Hi haurà algun canvi? El canvi és que ho concentrem a la tarda del dissabte, a la fresca, i els cellers hi som tots els cellers, i és l'acte més popular, més lúdic, igual que la ruta de vins, pels bars i tasques, però aquesta és com més individual, i allí anem a reunir-nos tots, no? O sigui, anem a reunir la ciutat en un punt de mercat, a la plaça del Mercat, a la plaça Corsini, i anem a tancar la festa, no? A tancar la festa amb una trobada conjunta perquè doncs, tothom pugui tenir l'ocasió de tastar tots els vins junts de la de Tarragona que viatgen, que se'ls veu un americà o se'ls veu un japonès i que aquest dia se'ls pot veure a tot Tarragona. No? Doncs escolta, Oriol, moltes gràcies, que vagi molt bé aquest inici de festival i vindrem a brindar.